Has sentit què està passant, que tot deu parlar d'això? Has escoltat una conversa o ho has vist personalment? Ho sap tothom i és profecia que en algun dels obradors hi ha algunes rebotigues tan antigues com el món. Estan fent l'experiment que no sembla de moment que funcioni malament, que fent servir aquell ingredient que han conservat els estudiosos. Es pot fer un nou invent si és inventor aquell que posi una dosi diferent. Tall d'arrel, tall d'arrel, tall d'arrel, tall d'arrel, tall d'arrel, tall d'arrel, tall d'arrel.